Era una sala que s'hi feia teatre, s'hi feia... bueno, ball no allà. Les obres teatrals, els pastorets, per Pasqua sempre s'hi solia fer. Molts concerts dels Lluïsos es feien per la Festa Major, sardanes. Això, a més, al principi llavors va guanyar molt majoritàriament el cine ja. O sigui, cada diumenge i el dissabte a la nit molt temps, almenys a l'estiu, hi havia el cine. I això era totalment parroquial, era de la parròquia.